esquerra, dreta, dreta i dret. Pas, punta, 1, 2, 3, 4. Charleston. Darrere, darrere, davant, davant, darrere, darrere, davant, davant. Passeig d'aquí. Tongo, tongo! Bravo, bravo! Tongo total. Sí? Passeig de Quic? Des de passeig de Quic, vale? Fem-ho? Vinga. Sí? 5, 6, 7, 8. Charleston. I kick-through. Patada, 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 patada i cop. La idea és que tu fas darrere, davant, vale? I llavors fas davant i aquí. És a dir, el que està dintre és el que fa una patada aquí i una patada aquí. El que està a terra pivota. Sí? Sí? No és amb l'altre peu, que fem la patada, és amb el mateix. Sí? Esquerra. Dreta. I dret. Charleston. L'altre. L'altre. Passeig d'aquí. Charleston. Just fall right into that groove because the rhythm is jumping, the rhythm is jumping,